pares i mares, avis, germans, doncs és molt important que el club faci xerrades on els pares i mares vinguin per entendre quin és el seu rol, perquè el seu rol és vital. De fet, sabem que depèn de com es comportin amb el seu rol, hi haurà més possibilitats de no només èxit esportiu, sinó que no hi hagi aquest abandonament esportiu. Per tant, tenir espais de debats on els pares puguin dir situacions difícils que els costa gestionar amb els seus fills i filles, doncs els podrem donar les eines, assessorar-los, dir-los si el que estan fent és correcte o no, perquè donem per fet que els pares actuen amb la millor, amb la bona fe màxima, però a vegades amb la bona fe no n'hi ha prou i hem d'anar més enllà. I a vegades alguna que pensem que és bo pels nostres fills, doncs no, estem sobreprotegint, estem intercedint entre ells i els entrenadors i no és bo, i sabem perfectament que ho fan al màxim possible, el millor que poden, però a vegades no tenen aquesta experiència esportiva i és important, o a vegades no es donen compte i estan ja col·locant coses seves, projectant els seus fills i filles, i a vegades tenim aquest punt sec que diem els psicòlegs, que un mateix no ho veu. En canvi, amb un altre pare sí que veig perfectament que ho està fent, però a mi mateix no. Doncs seria ideal que ens filmessin i veuríem coses que molts pares em diuen, mares, de dir, ostres, mai hagués dit que jo tenia aquesta conducta quan el meu fill està jugant, lo tens que estic, quan jo pensava que estava a la cadira ben relaxat. No, des de fora es nota molt i el missatge que dones no és saludable. Doncs també s'han de deixar ajudar perquè realment aconseguim treure el millor d'ells mateixos.